Normalment, quan tu dissenyes amb mentalitat funcionalista, de funció, la necessitat la inventes tu. Dius, bueno, quina és la problemàtica? La problemàtica és que les làmpades no es podien desmuntar per netejar. Doncs he de fer una làmpada que sigui desmuntable. La necessitat la vaig crear jo, analitzant la funcionalitat de l'usuari. Un dissenyador és un analista. Observes a la societat com funciona i veus les disfuncions. I ha de fer un producte que resolgui aquesta disfunció perquè la gent tingui una vida més confortable i més segura.